Això és una cosa que es diu, com ella ha dit, crowdfunding, o nosaltres li vam dir quan no vam portar aquí micromecenatge. De fet, no és mecenatge tal com s'entén normalment, hi ha coses a canvi, és una mena d'intercanvi entre el creador i la gent que li fa les aportacions. I és una cosa que fa un parell d'anys aquí no existia, ni a Catalunya, ni a Espanya, ni a tota Europa, i nosaltres ho vam veure en una web dels Estats Units que es diu Kickstarter, que és la que va començar amb aquestes coses, i ens dediquem només a projectes culturals, creatius, artístics, coses d'aquestes. Com a crowdfunding, com a cosa amb moltes petites aportacions, aconseguir diners per alguna cosa es pot aplicar a moltes coses. Es pot aplicar en coses d'ONGs, pot aplicar en coses, fins i tot ara començaran a sortir algunes per empreses i coses així, però nosaltres ens dediquem a coses culturals. El que hi ha molt ara, per exemple, és música, que és una de les coses que funciona molt bé, suposo perquè aquestes coses es basen molt en la comunitat que hi ha al voltant del projecte. És una cosa encara que no està prou difosa ni estesa i que encara no funciona fa tant de temps com perquè la gent vingui només a mirar què hi ha i a donar perquè sí, sinó que bàsicament la gent que arriben aquí és perquè venen a través d'un projecte que els interessa, que els hi ha arribat, perquè sigui, a través dels seus amics, coneguts, etc. És una cosa que aprofita, evidentment, el que hi ha ara de les xarxes socials. Això fa un temps no hagués pogut funcionar si no hi havia Facebook, si no hi havia Twitter. És un canvi de paradigma, doncs potser sí. És una altra manera de plantejar-se, per la banda dels creadors, la manera com creen, perquè estan demanant a la gent el seu recolzament des d'abans que tinguin l'objecte físic o la creació feta, sinó que és una idea i ells diuen si aconsegueixo els diners ho faré. Però també és una cosa diferent per part dels consumidors. Ens tornem una mica consumidors actius i no ens estem esperant a veure quin llibre trobarem a la botiga o quina pel·lícula ens faran al cinema aquesta setmana, sinó que tu pots realment donar el teu suport a coses que t'interessen i per tant ser una part activa de la creació, perquè estàs donant suport a allò que vols i allò que t'agrada. Cosa que se'n venguin 200, 300, 400, si va molt bé se'n venen 500. A 10 euros, 12 euros, 15 euros que es poden vendre, doncs no estem parlant de gaires diners. Si tu has de pagar els músics, has de pagar l'estudi de gravació, has de pagar un dissenyador, has de pagar gent que segueix cobrant, malgrat el que els passa als músics, de seguida es veu que no és negoci. O sigui, les discogràfiques, la figura de la discogràfica que escanya el músic per fer benefici i tal, en el meu món que jo conec no és així. És simplement que la gent no compra discos. El paper que feien les discogràfiques abans de promoció i de col·locar el teu producte en els llocs. I aquí és on estem una mica perduts. És molt fàcil d'arribar a tot el món, però tothom pot arribar a tot el món.